Hola, què tal? Soc la Gemma de la companyia, programa de ràdio Santa Barbètua que podeu escoltar cada dia des de les 9 del matí fins la 1 del migdia. I estic aquí per dir-vos què tenim demà, dimecres, dia 4 de desembre. Començarem amb aquest espai de serveis, on parlem del temps, del trànsit, de farmàcia de guàrdia, repassem l'estat de la Renfe, l'estat dels segalers. Després arriben els serveis informatius amb l'Estrella, amb aquesta primera edició, les primeres notícies del dia aquí a Santa Perpètua, i després recuperem el curs de la companyia. Amb què? Doncs amb l'editorial de la Judit Terés Rodríguez. Després rebrem la visita del CREM. L'Ernest i el Pere, en el Cercle de Recerques i Estudis Mogoda, venen per explicar-nos aquelles coses de Santa Perpètua d'abans, de fa molts anys, i coses curioses, coses entretingudes, coses divertides moltes vegades, i interessantíssimes sempre. Demà tenim també els instants lumínics, la de la Débora Pérez. La setmana passada ens va parlar del Reiki, i dins del Reiki va sortir la paraula xacres. Què són els xacres? Doncs ens ho explicarà demà la Débora. I parlarem també de videojocs, les notícies del món del sector dels videojocs i una anàlisi. Tot això a càrrec del Rubén Mercado. I a les 12 tenim tertúlia de senyores, ja sabeu, la nostra exitosa tertúlia amb totes elles. Una colla divertidíssima que ve per parlar de les seves coses i de les nostres també. Tot això serà fins la 1 demà dimecres aquí al 107 de l'FM. Us esperem.